El que més m'agrada de Barcelona és anar pels carrers. El que més m'agrada de Barcelona és anar caminant, que és el que més faig. Un referent important a la meva vida és la meva mare. Per això porto el seu cognom. Jo de petita volia ser metge. Estava obsessionada amb totes les sèries que hi havia de metges, m'encantaven. M'encantava la idea d'ajudar la gent i, de fet, jo vaig fer economia perquè volia intentar entendre com funciona el món. Per això primer vaig tenir una carrera més acadèmica, per això vam tenir projectes europeus en l'àmbit més social, des de feina que havia fet en alguns països africans fins a feina que havia fet a les Filipines, i amb la voluntat aquesta, de veure com pot ser útil a la societat. El que més m'agrada de la política és la sensació d'estar ajudant i de fer un servei públic. És molt gratificant quan arribes a casa després de 12 hores d'estar fora de casa, a vegades 14, i de pensar, avui he pogut resoldre això, això i això. Jo intento treballar amb molta sinceritat i parlar a la gent amb molta sinceritat. Segurament a vegades soc excessivament transparent, però no ho puc evitar i no vull evitar-ho. I soc obsessivament treballadora, que suposo que és una virtut. A vegades soc massa exigent amb tothom, perquè soc molt exigent amb mi mateixa i a vegades potser ho trasllado massa a tothom, no ho sé. I la mateixa transparència, que crec que és una virtut, doncs a vegades hi hauria de posar fre. Jo venia de ser una mica una rata de biblioteca i, per tant, tot el que és estudis, reunir-me amb experts i entendre també la part més teòrica o més tècnica dels problemes m'agrada molt, però m'agrada molt després poder veure-ho, estar al lloc, parlar amb la gent. I la veritat és que estar treballant per la ciutat i veure les coses i tocar-les i que siguin reals ho fa una experiència molt gratificant. El que més m'estimo de Barcelona, la seva gent. És que jo toco molt a la gent, toco molt, soc molt propera. El que em trobo molt és gent que té ganes d'abraçar-te. I la veritat és que és preciós. A mi m'emociona cada vegada i m'agrada preguntar a la gent d'on són, quins problemes tenen. Sobretot, la majoria el que em diuen és molta força. En un moment tan difícil a nivell de ciutat, a nivell nacional, la veritat és que és un impuls d'energia, notes el suport, notes l'estima. Com hem entrat en una espiral de degradació, en una espiral de desil·lusió, gairebé de resignació per una part de la ciutadania. Que hem de trobar la il·lusió, l'orgull, l'empenta, les ganes de tirar endavant, la reafirmació de dir jo soc Barcelona, jo també soc Barcelona, tu també ets Barcelona, la Barcelona la fem entre tots. I aquest esperit, que ha desaparegut perquè activament se l'ha encarregat, és el que és important que tornem a recuperar. Jo la Barcelona que veig és una Barcelona de futur, optimista, lluitadora i exitosa. És una Barcelona que deixa enrere aquests anys de degradació i que es torna a erigir com la gran ciutat que és, com una referència mediterrània, europea, mundial, com la capital del país que és i, per tant, una ciutat que la gent envegi, admiri i que la gent vulgui venir i ser partícip d'aquest projecte col·lectiu. I jo em comprometo a dedicar els millors anys de la meva vida a fer això,